pregunta per aquí a aquestes hores? Sóc un pobre vellet. No són pas vellets els que busco, sinó dos vailets. No m'has conegut? Ni poc ni gens. Si t'he enganyat a tu, també podrem enganyar els vailets. Farem veure que som dos vellets que enterren un tresor. Segur que cauran a la trampa. La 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 la. Veus aquí? Estarà ben amagat el nostre tresor. Cava fondo, que ningú el pugui desenterrar. Ostres, un tresor enterrat. Què deu ser? No hi ha ningú. Abans no arribi la Bruna, vull saber què és. Només veure què és. Després el torno a enterrar. O no. Som-hi! Clavada et quedi! Auxili, Bruna, ajuda'm! Què passa? Què fas aquí baix? Ja els tenim tots dos! Benvinguts a les calderes d'en Pere Botero! Oh, les calderes d'en Pere Botero! Ai, ai, ai! Encara no bull l'oli? Aviat, paciència! Quina fortor més estranya! Aquest fum se'm fica al nas. Vinga, es llestim ràpid. L'oli ja bull! Doncs cap a la caldera tot seguit. A la una, a les dues i a sis! Jesús! Oh, maleït siga! Guarda't de pronunciar aquest nom a casa meva! Perdó, aquest fum se'm fica al nas. Ostres! A la una, a les dues i a la... Sis! Jesús! Afanyem-nos abans no pugui dir aquest nom per tercera vegada. Que curiós! A la una, a les dues... Altre cop el cel triomfa. Satanàs del teu engany, i fins entre les tenebres has de veure't humiliat, proclamant amb ta derrota que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. Allà sota una penya n'és nat un Jesuset, nuet, nuet. Allà sota una penya n'és nat un Jesuset, nuet, nuet, que és fill de Mare Verge i... Qui ens manaria a anar d'excursió precisament avui, que està tot nevat? Ets un rondinaire, Martí. Doncs a mi m'agrada que nevi. És molt bonic i no fa pas tant de fred. Potser podríem fer un ninot de neu mentre bullen les sopes. Per ninots estic jo. Bona gent, que em donaríeu un plat de sopa? Avui encara no he menjat res. Soc tan pobra que només tinc aquest paquetet de sal. Potser em voldreu posar a la sopa? Doncs ens anirà molt bé, perquè precisament me l'he descuidat a casa. Quina sal més fina, d'on l'heu treta? És de collita pròpia. Atxi! Caram, que t'has encostipat? El que m'encostipa és aquesta sal que se'm fica al nas. A veure... Pareu els plats, que la sopa ja bull.
Vinga, Martí, que no tens gana. Tinc son! Va, no siguis dormilega. Oh. Vosaltres també teniu son? No sé què em passa, no puc més. Això sembla obra del dimoni. D'on heu dit que heu tret aquesta sal? És de collita pròpia. És exquisida, no n'hi ha cap d'igual. Ja ho pot ben dir. Confusió, que la terra m'engoleixi! Glòria a Déu a les altures. Bons pastorets, escolteu, i d'alegria ens oieu les vostres ànimes pures. Que néixer nit memorable ha nascut el de Benfant, i essent ell el rei més gran, son bressol és un estable. La naixença celebrem del Jesuset benvingut, i el nostre cor commogut l'adorarem a Betlem. Per la nostra redenció ha nascut a l'establia. Glòria a l'infant de Maria, que ens porta a la salvació. Us he reunit amb urgència per tal de fer-vos saber que és certa la nostra derrota i el triomf del cel és cert. Bé massa que m'ho temia. Tu sempre t'ho temps tot. Si haguessis complert les ordres amb traça, segurament això que acaba d'ocórrer en el portal de Betlem no hauria passat. Remusclos! Satanàs, tots hem complert. Però tenim tanta pega que res no ha servit de res. Becs de pioc i encara goses parlar? Doncs què haig de fer? Aguantar sense badar boca? No sé pas per qui m'has pres. Jo he fet tot el que podia i això ho diré tot arreu. Vaig anar casa per casa de la vila de Betlem perquè Josep i Maria manquessin d'allotjament. Vaig posar sal a les sopes dels pastors per fer que s'adormissin com uns dropos i no anessin a Betlem. I en lloc d'això, se'n despert també un àngel els diu el què i jo bon goig d'escapar-me sense rebre de valent. Vergonya fa confessar-ho. Contra el cel, res no podem. Cucs de soca recorcada. I ho goses dir davant meu? Massa que en veiem les proves. Proves que no valen res. Doncs què vols fer? Apa, mana! Ja ho sé el que vull fer. Jo crec que tot el que facis et sortirà malament. Llucifer, sembles un diable que s'hagi passat al cel. Ah, això mai! Doncs com refliques per si fem o si no fem? Heu de pensar que ara és l'hora de lluitar amb més d'alè, perquè l'enemic es mostra més decidit, justament. No sou tots d'aquest criteri? Sí, Satanàs! Voleu combatre amb totes les vostres forces? Amb totes batallarem! Així m'agrada sentir-vos, així veig que sou dels meus. I què hem de fer? Coques recuites! Quines preguntes que feu! El que heu de fer és escampar-vos del món per tots els indrets i fer força propaganda contra l'infant de Betlem. Digueu que és una mentida que sigui el fill de Déu. Heu d'anar per tots els pobles, d'Orient fins a Occident, predicant respecte als ídols i guerra al fill de Josep. Ho farem tal com ho manes. Doncs aneu i lluiteu ferm. I jo què he de fer? Tu, escolta, te'n vas sense perdre temps a la cort del rei Herodes. I allí, amb constància, m'entens, procura anar-li inspirant els més cruels pensaments, fent-li entendre que perillen el seu tron i el seu poder. Compliré les teves ordres. Per a mi em reservaré la feina més arriscada. Vaig al portal de Betlem i calo foc a l'estable per totes 4 parets, perquè dels qui són a dintre no se'n sàpiga mai més res. No intentis tal sacrilegi perquè seràs derrotat. Les flames amb què voldries calcinar el sagrat portal no faran més que augmentar-la
sa fulgència rutilant. Això encara està per veure. Faré cendres al portal. Insensat, la ira et cega i seràs més humiliat. Acota el cap, serp odiosa, que per confusió més gran tu l'orgull ha de baixar-se davant de Jesús infant. Els pastorets en veure'l s'hi tiren al damunt, patim, patum. I tantes ni mesuren que el deixen mig difunt, patim, patum.